Congrés, el secretari d'Organització del PSOE, Santos Cerdán, s'ha reunit amb el secretari general de Junts, Jordi Turull. Cap dels dos no ha volgut donar detalls del contingut de la reunió, però Josep Capella és una trobada que es produeix després del desacord d'ahir sobre les esmenes a la llei d'amnistia. De ben segur que ha estat un tema que ha estat sobre la taula d'aquesta trobada, però els líders, els principals negociadors de les dues formacions, Santos Cerdán com Jordi Turull, mantenen la línia de no detallar els temes que parlen fins que no hi ha un acord. Sí que han destacat que es tracta d'una trobada per coordinar i fer seguiment dels temes oberts, també que serveix per repassar el grau de compliment dels acords, tant per la investidura de Pedro Sánchez com els acords que va fer el president del Congrés, Francina Armengol, entre ells la comissió d'investigació sobre l'operació Catalunya. A la taula també hi ha participat a la trobada la portaveu del grup de Junts al Congrés dels Diputats, Míriam Nogueras, perquè un dels objectius també és greixar les relacions entre totes les dues formacions a l'hora de negociar per evitar situacions com les dels reials decrets de la setmana passada o les esmenes de l'amnistia d'ahir i evitar així situacions conflictives. Però la paraula clau que han destacat és normalitat i que les relacions són fluides. Ha sigut una reunió de treball, en farem moltes, tenim molta feina a fer, la volem fer ben feta i ja sabeu que des de Junts, mentre parlem, no fem declaracions i només fem declaracions quan hi ha un acord o quan hi ha un desacord. I per tant nosaltres avui ha estat una feina productiva de feina i en farem bastantes més d'aquestes aquí, a Barcelona i a part del mecanisme que tenim establert a nivel internacional. El día que tengamos un acuerdo los daremos a conocer. Hoy es una simple reunión de trabajo que no pretendemos acordar ni comunicar nada. ¿Pero ¿vale? las relaciones tensas? Las relaciones siguen fluidas y con continuas comunicaciones. D'altra banda, sobre la llei d'amnistia, avui ha transcendit un informe que els lletrats de la Comissió de Justícia han elaborat sobre aquesta llei. Consideren que no és constitucional, tenen dubtes sobre aquesta constitucionalitat perquè diuen que s'hauria de fer a través d'una reforma de la Carta Magna. Es tracta d'un segon informe perquè el primer, el que va signar el secretari general del Congrés i lletrat major de la Cambra i altres 3 membres d'aquest organisme, va dir que era plenament constitucional. És a dir, aquests lletrats van en contra del que va dir el seu cap. En tot cas, sí que es destaca que cal destacar que aquests informes no són vinculants. Gràcies, Josep. Doncs precisament el govern espanyol, el ministre de Cultura, en concret Ernest Urtasun, sense entrar en el detall de les esmenes, ha dit a TV3 que és necessari que la llei d'amnistia tiri endavant. Crec que això ha de sortir bé, perquè no volem que ningú segueixi pagant les conseqüències de l'1 d'octubre, cap mestre d'escola que va obrir una escola, cap de les persones que encara té causes penals que encara li cauen al damunt tinguin aquestes causes penals. Aquest projecte ha de tirar endavant.